Com la Lídia, molts tècnics i tècniques locals gestionen les xarxes educatives municipals i impulsen nous projectes educatius, amb l'objectiu de connectar en el territori diferents espais i agents educatius i construir un potent ecosistema educatiu local, perquè les persones segueixin formant-se al llarg de tota la vida. La Lídia és Diputació de Barcelona. Connectem molt més del que t'imagines.